Els ens locals no podem ser aliens a aquestes situacions. Hem d'avançar en la col·laboració interinstitucional i amb totes les entitats implicades, teixint aliances per aprofundir en la integració de les polítiques adreçades a la infància i a les seves famílies, donant resposta als compromisos de l'Agenda 2030 i als 17 Objectius de Desenvolupament Sostenible i reafirmant el compromís per sortir d'aquesta crisi amb més equitat i oportunitats per a tothom. La Diputació de Barcelona continua avançant conjuntament amb tots els ens locals de la província i la resta d'institucions i entitats per fer més eficaces les polítiques i assolir uns municipis que contribueixin al benestar integral d'infants i adolescents i les seves famílies. El Pla d'Acció per a les Polítiques Locals d'Infància i Adolescència és una contribució en aquesta línia. Aquest 20 de novembre, com a cada dia, aquesta corporació es reafirma un cop més en el suport a les polítiques per la infància, l'adolescència i les seves famílies, a fi de garantir els interessos de l'infant i el dret a la participació social i la no discriminació.